Abans de les 12 va ser un plantejament de reordenació, en aquest cas de l'hospitalització i gestió de llits, conjuntament amb la direcció mèdica i direcció d'infermeria, que són les direccions assistencials de l'hospital. A la sessió clínica que fan periòdicament a cada servei, decideixen quins són els malalts que han de marxar d'alta els propers dies i just abans ho comuniquen mitjançant el sistema informàtic admissions. Fins que es va instaurar o implantar aquest protocol, l'infermeria bàsicament tenia una actitud una mica més ben passiva en aquest aspecte, cosa que en aquest moment l'actitud és molt, molt més proactiva, estem pendents, intentem esbrinar en 24 hores d'antelació quan s'anirà el malalt, avisem a la família prèviament que el malalt hauria d'abandonar l'hospital abans de les 12 hores. Pues em vaig dedicar a passar, bueno, jo segueixo fent, que és anar per totes les plantes, i parlo amb infermeria i preguntar doncs, si el pacient no se n'ha anat, el motiu pel que no se n'ha anat d'alta abans de les 12, llavors anar recollint la informació i a partir d'aquí doncs, intentar donar un cop de mà als serveis doncs, per intentar que es compleixi l'objectiu. Aquest projecte d'altes abans de les 12 implica fonamentalment els companys de planta d'hospitalització i nosaltres en rebem les conseqüències, les bones conseqüències. Si agilitzaven el procés d'alta, es podia deslliurar el llit i llavors facilitar el drenatge d'urgències. Això ha sigut un autèntic canvi cultural. En primer lloc, la tasca principal ha sigut convèncer els metges que això no suposava cap perjudici pels malalts i que, a més, depenia molt i molt d'aquells que creiessin en aquesta mesura. La nostra fita era 60% i estem al voltant del 60% ja gairebé. Sí, sí. Abans era molt difícil fer un ingrés d'un malalt que estigués pendent d'hospitalització durant el dematí i ara portem una mitjana, que no voldria exagerar, però crec que són de 5-6 ingressos cada dematí, que això abans era impossible.